pues mira, anem a commemorar el dia de la xiqueta i la dona en la ciència, i m'han dit que eres biòloga o te dediques a la investigació, explica'm un poquet. Sí, concretament em dedico a la investigació en biomedicina. De fet, soc doctora en bioquímica clínico-mèdica i immunologia de formació. I bueno, lidero una línia d'investigació en un equip de cardiologia de l'Hospital La Fe que és sobre la insuficiència cardíaca i després sobre el trasplantament i els marcadors de rebuig després del trasplantament de cor. Però el que a mi m'interessaria com a tècnica d'igualtat pues saber si tu, per què has estudiat una carrera científica, si era una cosa que tu volies fer des de xicoteta o has tingut algun referent d'alguna dona en la família o algú, per què has estudiat aquesta carrera científica? A veure, la decisió d'estudiar ciències la tenia clara, no va ser, o no ho recordo en ningú moment com a una decisió que meditara molt o que ho pensara molt, era això l'única opció. T'agradava? No m'agradava res més, ho tenia clar i tot el món ho tenia assumit i era com algo normal. Sí que és veritat que a l'hora de seleccionar quina llicenciatura, en aquell entonces no eren graus, eren llicenciatures, ahir ja sí que la cosa, ahir sí que n'hi havia un poc més d'embolic perquè n'hi havia pues, moltes possibilitats, ara encara n'hi ha més, ara encara està més liat tot, però realment és millor perquè s'han anat dissenyant els graus per a especialitzar-se millor. De fet, jo volia estudiar bioquímica d'entrada, però no va poder ser perquè no existia com claro, a tal. I després van fer-se graus. Clar, no, després vaig tindre que complementar la formació d'altra manera. Bueno. Però bueno, avui en dia això ja s'ha resolt i està millor enfocat. I quin referent tens tu des de xicoteta o com a dona que has estudiat algo de ciències o algo? Referent com a tal de menuda, crec que no tinc un referent concret. Sí que és veritat que, bueno, els meus pares no són científics, però sí que és veritat que en la meva família sí que n'hi ha biòlegs i també n'hi ha metges. Llavors, realment, no soc conscient tampoc d'això, no sé en quina mesura això pot haver influenciat la meva decisió final, però crec que referents de menuda no n'hi tenia, un referent concret no. Els tinc de major. Ah, de major, sí, realment, després, quan vas formant-te o vas treballant, tens referents cada dia. O sigui, hi ha on treballes, sí. On has treballat abans, i en tinc molts, ni un ni dos, sí. Tinc una llista molt llarga de dones referents. Ah, pues molt. I també d'homes referents, però sí, la llista de dones, la veritat és que en el meu cas predomina. La veritat és que sí. Entonces, tu, com a dona, penses que en la teua professió, el que tu exercixes, n'hi ha masclisme? T'has sentit diferent, tu has tingut diferents oportunitats per ser el tema de ser dona, o has vist que els homes han pogut, per exemple, desenvolupar més la seva carrera més ràpidament que tu? En el sentit de rebuig directe o de sentir-me mal o incòmoda en alguna situació, jo no ho he viscut d'aquesta manera, no he vist situacions d'aquestes que es podrien viure abans, en el meu cas no, i en el cas de les meves companyes en altres laboratoris tampoc mai s'ha comentat res i mai ho hem percebut d'aquesta manera. Sí que és veritat que hem tingut, sí que tenim, i avui en dia encara és així, desigualtat en condicions, juguem al mateix xoc, però les regles no són les mateixes, perquè la carrera científica és constantment avaluada. Tota la teua vida, dona igual que tingues 20 anys, que 30, que 40, que 50, que 60, estàs avaluada cada any. Cada any t'avaluen els teus projectes, te presentes a convocatoris i sempre estàs avaluada. I t'avaluen els 5 últims anys de la teua professió. Això vol dir que hi ha un període de temps, que és quan tu estàs creixent i vas en projecció directa, que te coincideix en un factor molt, molt important, que és la maternitat. Ai, clar. I cau així a plom, cau damunt. Sí, sí, sí. I ahí està el que s'ha de gestionar millor, perquè realment tu tens tots els drets legals, com la teua baixa i demés, però jo no conec ni a una sola científica que hagi desconnectat del seu laboratori durant la baixa per maternitat. Si fas això,
ja no cal que tornes. Clar, ja clar. Quan tornes no queda ahí ni la cadira. Però això és el que volia preguntar-te, perquè tu parles de la discriminació directa, o sigui, directament tu com a masclisme no l'has patit, però aquesta discriminació indirecta, saps? Perquè la maternitat és l'únic hàndicap que tenen les dones per aconseguir l'igualtat real. Clar, intenten compensar-ho en les convocatòries nacionals, per exemple, el que fan és, a tu t'evalue un any més, en vez dels 5 últims, els 6 últims, un any més per cada fill. I dius, anem a veure, però que un fill el cries un any i després ja s'independissa, doncs el que fan per a compensar ara això, n'hi ha intents de millorar, però es queden curts. És afegir-te un any per cada fill, i en això es queda. Però això és molt fort que passa avui en dia, perquè la legislació va en camí de que n'hi hagin uns drets intransferibles i personals tant per a homes com per a dones, vull dir, uns permisos. I això cada volta n'hi ha més equiparació. I en el moment en què n'hi hagi una equiparació de permisos per maternitat tant per a l'home com per a la dona, entonces ja, a veure, entonces ja ell també s'ho pot agarrar igual que ella. Exacte. Però ahir entrem en l'altre tema, que és aquest residu de masclisme que queda encara avui en dia en les cases, en la societat, és que no sols en la ciència, és que està ahí i és algo residual que queda. Sí, això crec que passarà també en altres professions, és així, el que passa és que la professió científica és molt marcat perquè estem constantment avaluats. No pots deixar-te 4 mesos. Què va, què va. Així i tot, he d'afegir que quan jo vaig obtenir un contracte d'excel·lència, que és un contracte del Ministeri, n'hi ha un parell de contractes d'excel·lència, que són Ramón y Cajal o Miguel Servet. I en la meva convocatòria en donarem 23 per a tot el país, i jo ho vaig aconseguir. No he comptat les dones que ho aconseguirem, ho podia haver mirat en aquella convocatòria, però eren moltes dones. Tu creus que has tingut les mateixes oportunitats? No pel tema de fer home, dona no has tingut diferents oportunitats. Jo crec que en aquest sentit he tingut oportunitats, ells han jugat en avantatge, però després és que així i tot acabem guanyant moltes dones. Realment és així, perquè volia mirar-ho, perquè ho vaig mirar en el seu moment, de les 23 persones que obtinguérem el contracte d'excel·lència és per a tot el país i per a totes les especialitats de la biomedicina. Hi havia moltes dones en la llista, jugant en desigualtat. Saps el que jo penso? Perquè jo he vist també, per tot el que hem vist de dones en la ciència, que sí que hi ha moltes dones investigadores, sí que hi ha moltes dones que es dediquen a temes científics, però és que no se veu, no estan visibilitzades. Crec que sí que és el problema, perquè per el que hem llegit per les dades, que hi ha menys publicacions científiques de dones, n'hi ha com menys publicitat, no? Sou com menys de cara a la galeria, diríem. Sí. Pot ser? Pot ser, és així. Sí que és veritat que van passant les generacions i tot això va millorant. I realment, per ser algo positiva en aquest sentit, avui en dia hi ha els càrrecs que són dones. Mira, la rectora mateix de la Universitat de València és dona. La primera de totes les xarxes d'història de la universitat. Vull dir que estan havent canvis en positiu. Després, la directora del CENIO, del Centro Nacional de Investigaciones Oncológicas de Madrid, és Maria Blasco, és una científica de reconegut prestigi i és dona també. I ahir vaig veure una notícia en la tele, la vicerectora de la Universitat Politècnica de València també. També, ui, i del vicerrectorat de la Universitat de València n'hi ha moltes dones ara i en la legislatura passada també, de fet una d'elles era de Sueca també. I a més, el Carlos III, l'Institut de Salut Carlos III de Madrid, que tant deixen la televisió ara pels motius de la pandèmia, la directora és Raquel Llotti, és una dona també, això. No sé, això la veritat és que t'anima perquè sí que es veu que hi ha progrés en aquest sentit. Tot és millorable, però bé, ahí estan les dades. En València, la directora del Príncipe Felipe és Débora Barx, és una dona també. El que diem en el manifest, el que va dir la regidora en el manifest, era el tema aquest que les dones no tenien que ser ja pioneres, no volen ser pioneres, volen ser iguals, mateixes condicions, mateixes tot. Perquè clar, tenim més referents, per exemple, de Margarita Salas o d'Anna Lluch, però realment el que estem dient, no volem que ens destaquen pel tema de ser dones, volem destacar al mateix nivell, no? Al 50%. Sí, sí, clar, totalment. Per la teva avalua, en aquest cas, per el que tu hagis pogut investigar o la teva feina. Aleshores, tu com veus la dona en general en el món científic, en general, no ja de la teua especialitat, sinó en general? En general, ho veig que va millorant i es nota molt. Hi ha més reconeixement. Sí, totalment. Els casos que dic, mira, també,
He nomenat alguns casos a nivell nacional o de València, de la comunitat, però també a nivell internacional. Sí, sí. Avui a dia la presidenta de la Societat Europea de Cardiologia és Bàrbara Casadei, és una dona d'origen italià, és anglesa i en la que vaig tindre l'oportunitat de treballar durant la meva estància postdoctoral en la Universitat d'Oxford. Uh-huh. Llavors, realment ho veus, dius, no és prou, però ahí està, ja van ser presents. I en el meu cas mateixa, també no em puc queixar perquè realment estic satisfeta perquè lidere la meva línia, no he tingut traves en aquest sentit, n'hi ha ben homes també en l'equip i més majors que jo, a més, uh-huh. i no he tingut ningú problema. I en quant a reconeixements, tampoc, en realitat, quan hem participat o ens han donat premis, en els equips érem homes, dones, de les dones del meu laboratori moltes han obtingut molts premis. Uh-huh. De fet, jo en tinc 10, des de premis a nivell europeu, nacionals, inclús el Premi de la Comunitat Valenciana de Ciència de l'edició de 2017 el vaig guanyar, i també locals, la ciutat d'Algemesí també em va premiar com a científica. Així que realment, pues en aquest sentit, no molt tinc... Bé. Estem ninguna... avançant, perquè sí, sí, clar, sí. El problema jo crec que sí, crec la visibilització. Sí. El que hi ha hagut. Ara estan, per exemple, dient pues, que la primera dona que va inventar el wifi va ser Hedy Lamarr, però com era tan guapa i era tan deixada, només miraven en aquell moment, pues, clar, això, no? Sí. I després també la primera Ada Lovelace, que va ser la que va, diríem, inventar el primer ordenador. Mm. Pues, clar, estan, és com si són coses que la història o les llibres no estudiem. Sí, sí. N'hi ha casos escandalosos, com la dona d'Albert Einstein, clar, és que no clar, la coneix ningú, a Minerva. Sí, pues, i és sempre, que treballava en ell. Sí, i se callo sempre. I t'enxue el que vulguis. Sí, que també era física, com es supone que eren a la universitat. Clar, i, sí, sí, i la tenia. Els treballs compartits, és que... I no s'ha reconegut mai el treball que ella li va ajudar en la teoria de la relativitat. Mai, si no se donaven tampoc premis Nobel a dones. L'única que se coneix quan vas a fer estalles a les escoles és Marie Curie, sí, i perquè l'home primera... va morir. Sí, és la primera premi Nobel, sí, damunt compartit en l'home, no, sí, tu soles sí, no, compartit. Sí que és veritat que després li donaren un altre ja a ella sola, però bueno, sí, i... Ja. Les poquetes que coneguem, d'homadones, referents, sí. En els llibres, me referís visibilitzades en els llibres, molt poquetes. Molt poquetes, sí, molt poquetes. Doncs bueno, anirà canviant a poc a poc el futur. Jo crec que sí, jo crec que va en aquesta tendència i en aquest sentit sí que crec que hi ha que ser positiu, perquè sí que estan fent esforços i realment està tot millorant, no sols en ciència, en tot en general. No. I per exemple, tu eres una xica suecana, bé, que no te coneixem, si no vens no te coneguem. Jo també m'he enterat fa poquet, sé de xiques joves que són enginyeres, que són també doctores en química, vull dir, i són d'ací, no les coneguem realment. Vull dir, és una cosa que poquet a poquet crec que anirà, té que saber-se i tenim que visibilitzar-vos. Sí. I sí. Bueno, i enhorabona per tota la teva feina i gràcies. Moltes gràcies haver vingut a contar-nos. Moltes gràcies a tu. Així la Unitat d'Igualtat, ja saps on estem. Molt bé.